Em toca la compromesa tasca de presentar els nostres primers dialogants en aquestes 13enes jornades. Presentar persones que es presenten soles és un repte una mica difícil i a mi realment el que m'aboca és molt de respecte fer-ho i fer-ho mitjanament bé. I saben què he fet? Me n'he anat a l'Enciclopèdia Catalana i he vist com definia respecte. I l'Enciclopèdia Catalana defineix respecte com la deferència, el sentiment de reverència vers algú que per raó dels seus mèrits i del seu rang i del seu saber val la pena escoltar. També val a dir que diu d'edat, però jo d'edat no m'hi he posat perquè he pensat que la cosa es complicava. Per tant, ens quedaríem amb la reverència dels seus mèrits, el seu rang i el seu saber. Com fer-ho sempre és complicat. Aleshores ho he fet de manera que veiem que entre ells dos hi ha moltes coincidències, la qual cosa segur que facilita el diàleg. Tots dos són filòsofs orgullosos de la filosofia, o així jo ho he pogut deduir dels seus escrits. Després, tots dos són persones compromeses d'alguna manera amb la cosa pública, amb que la filosofia arribi a tot arreu, en què no quedi només en la seva tasca, de la qual fonamentalment suposo que han viscut, que és ser professors de filosofia, però després l'una des d'una vessant més artística, l'altra des d'un vessant més polític, tots dos han portat aquest toc filosòfic a totes les seves intervencions. Els diferencien coses molt petites, però que clar, val la pena destacar. L'Eulàlia va ser membre fundador de l'Institut de Recerca d'Ensenyament de la Filosofia, IREF, i el va dirigir molts anys. En posterioritat va crear el Departament d'Educació del Museu d'Art Contemporani de Barcelona. Més cap a ja superat l'any 2000, va crear juntament amb Ramon Espel i Pep Subirós, Gaó Lletres, on, tal com es defineix, és una agència dedicada a la concepció i al desenvolupament de projectes culturals i educatius des de la perspectiva de la cultura com a servei públic, cosa del tot d'agrair. El Joan Manuel del Pozo ha estat diputat al Congrés, al Parlament de Catalunya, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona. Ai, perdó, ai, aquell senyor, ara seria l'altre senyor, el Freud, exactament, de l'Ajuntament de Girona. I també, i és d'aquelles coses que alguns en guardem un bon record, encara que va ser tot plegat breu, conseller d'Educació i Universitats en un itinerari que abastava des dels més petits fins a més grans usuaris del sistema educatiu català. Actualment és el síndic de la Universitat de Girona, director de l'Observatori de l'Ètica Aplicada de l'Acció Social, Psicoeducativa i Sociosanitària. Sant Google ajuda de molt, jo els hi dic perquè ajuda molt. També, i acaba de seguida, tots dos han escrit, han sigut molt generosos i han escrit quantitat d'articles, llibres, de molts àmbits. Jo de l'Eulàlia en destacaria la reedició de Qui educa aquí? Històries breus d'una llarga durada, com es defineix la pròpia obra, que va editar l'editorial Eumo. I en Joan Manuel del Pozo, filòsof, que s'ha dedicat a traduir coses de filosofia de aquella que no tots hi tenim accés perquè ens costa una mica, recentment ha publicat l'Educacionari en edició 62. Tots dos llibres, Qui educa aquí i l'Educacionari, jo penso que haurien de ser llibres de capçalera de qualsevol educador i educadora que avui estigui en el nostre país en situació activa. Procuraré acompanyar-los tan bé com sàpiga i amb el màxim respecte possible. Joan Manuel, quan vulguis.
Moltes gràcies, estimada Montserrat. És evident que no només ens acompanyes amb respecte, sinó amb estimació, que és una forma superior del respecte, com després tindrem ocasió probablement de comentar. Bé, primer de tot, la veritat és que haig de dir que certament l'auditori fa goig, que ens impressiona, però que, òbviament, això ens estimula a concentrar la nostra capacitat de diàleg, perquè se'ns ha convidat a fer un diàleg, per oferir allò que modestament creiem que pot ser més útil per a la vostra formació i per, després, l'aplicació del vostre treball als infants. Això que feu sabeu que és importantíssim, no prou reconegut encara, tot i que cada vegada es reconeix més, perquè us ocupeu d'educar a l'etapa de màxima educabilitat de les persones. Les persones som sempre educables fins al moment mateix de morir, perquè sempre som capaços de millorar sobre nosaltres mateixos. I això es pot fer fins l'últim instant de la vida. Però el que és segur és que amb el pas dels anys l'educabilitat, és a dir, la plasticitat del nostre sistema neurològic va disminuint, ni que sigui poquet, va disminuint. Allà on és potentíssim, ho sabeu molt bé, és en els vostres nens i nenes a partir de la primera edat. Per tant, a qui té els nens màximament educables se l'ha de considerar màximament educador, per una llei de proporció molt elemental. I per tant, estic molt content, i estic segur que comparteixo, ja ho dirà ella en el seu moment, si de cas, de poder estar aquí amb persones que sou no només educadores, sinó educadores de l'etapa més educable, per tant, màximament educadores. No només les primeres educadores. Sí. Fes. Sí, un petit parèntesi. Un petit parèntesi, perquè és que no puc deixar anar més enllà la sessió. Mireu, com que és un diàleg, volem que tothom pugueu dialogar. Aleshores, la manera que hem pensat és que si l'aportació del doctor Del Pozo o de la doctora Bosch us fa soroll, voleu dir alguna cosa, sisplau, apunteu amb alguns dels fulls blancs que teniu a dins de la carpeta i dos companys meus de l'equip, l'Arnau i l'Ariana, no és fàcil veure-us, ho recolliran. Com a procediment, estigueu asseguts on estigueu, feu arribar al capdavall de la fila, a la punta de la fila, i ells passaran a recollir-ho. Si tinguéssim molta participació, altres companys i companyes ens ajudarien. Ho dic, perdó, Joan Manuel, que t'hagi tallat, però és que no puc deixar que ell comenci el seu discurs, que us aboqui una cosa i que no hagi tingut l'ocasió de poder-ho apuntar. Gràcies i disculpes. Moltes gràcies a tu, perquè certament és operativament interessant tenir-ho clar. Aleshores, bé, us deia això, la importància d'aquest moment educatiu i la importància que té en aquest moment educatiu allò que avui ens reuneix, el tema, per dir-ho així, que ens ha convocat, que és el respecte. Perquè si sempre s'ha de respectar tothom, a tota edat, òbviament, més que mai en aquella edat que comencen les primeres experiències d'aprenentatge i de socialització. No és el mateix començar l'experiència vital d'aprendre i de socialitzar-se quan el nen i la nena no poden ser conscients d'això tan important que fan, però els hi passa. En aquell moment que se sentin en un clima de respecte és absolutament imprescindible i fonamental. Al revés, si falla, molt probablement estem començant a construir d'una manera defectuosa, tot i que després es poden arreglar coses, però estem començant a construir malament els fonaments d'aquella edificació humana. Sigui dit a la imatge d'edificació amb tot el respecte. Bé, anem a intentar, entre els dos, aportar aquestes idees i, fixeu-vos, jo he començat a parlar primer i voldria aclarir respectuosament que parlo primer només perquè ella va dir-me primer que jo fos el primer. Perquè, naturalment, per responsabilitat vam tenir una conversa de dir, escolta'm, com ho fem a l'Autònoma el dia que anem per parlar del respecte? I vam estar parlant de com ho podíem fer, de quina era la millor manera, i aleshores ella va ser més ràpida que jo. Va dir, comences tu. I vaig dir, d'acord, va, voto a favor per no quedar empatats, que després es paralitza tot. Bé, doncs, anem, doncs, a la part substantiva de l'acte, tot i que això que acabo de dir també ho considero molt important, modestament, la part és parlar del respecte. I una manera de parlar del respecte és enfocar la paraula
per la seva etimologia. Les etimologies sabeu que són de vegades molt il·lustratives i il·luminadores i de vegades distreuen i equivoquen. És a dir, hi ha etimologies bones, etimologies menys bones i etimologies francament dolentes i algunes de tramposes. Però aquesta etimologia de respecte té la sort que convoca unanimitat entre tots els etimòlegs i filòlegs. Respecte és paraula que, com la majoria de les nostres, ve del llatí. Respicere és el verb que dona lloc a respectus, d'on ve el nostre respecte, de manera directa. Spicere en llatí és mirar. I sabeu que indica, el prefix aquest, una girada, un tornar enrere. De tal manera que respicere seria tornar a mirar. La traducció literal i directa és tornar a mirar. En aquest tornar a mirar hi ha no només un fet físic, que de vegades ens ha passat sovint caminant per una vorera i veus un aparador, no li dones importància, però t'ha semblat que veies alguna cosa que et podria agradar, una roba, un objecte, i tornes enrere a mirar-la. El fet físic de tornar enrere és important, però el que és més important és que ho fas per mirar-te-la bé. És a dir, que en l'acció de tornar a mirar s'entén que hi ha el mirar atentament, perquè la primera mirada que hem passat per l'aparador és una mirada no superficial en el mal sentit de la paraula, sinó una mirada lleugera, la mirada del que bada. Per cert, és una bonica activitat, el flâner en francès, o en català aquest verb preciós que és badar. Pel carrer anem badant. Ara també anem fent altres coses, com per exemple mirar el mòbil i ens ensopeguem, i ara diuen que han posat semàfors pels que miren el mòbil. Sí. Bé, amenitats de la vida moderna. El que és important, doncs, dèiem és que, a més de tornar enrere per mirar, el que busques és fixar-t'hi bé. És a dir, respecte té el significat de no només nova mirada, abans ja s'ha parlat, la Carme ha parlat de mirades i la paraula mirada serà important aquesta tarda, sinó no només tornar a mirar, sinó tornar a mirar per veure atentament, per captar atentament alguna cosa. De tal forma que l'etimologia ens indica que respecte té a veure amb aquesta mirada nova sobre la persona que tenim al davant. Si diem mirada nova és perquè donem per entès que hi ha una mirada vella. Quina és la mirada vella de les persones sobre les persones? Si reculem milers d'anys i centenars de milers d'anys en l'evolució, quan encara no acabàvem de ser ben humans i estàvem en aquelles etapes intermitges d'homínids, per dir-ho així, molt probablement la mirada dominant era la mirada interessada, que podria tenir dos sentits, aprofitadora o fins i tot depredadora, o de la còpula sexual per la pura força d'haver-se de reproduir. Però no cap altra mirada que aquesta que respondria a dos interessos, sobreviure i copular. Bé, quan nosaltres diem mirada nova sobre la mirada vella, significa que som capaços de prescindir de la mirada interessada, la mirada que instrumentalitza l'altre. I som capaços de veure l'altre com, tal com volia Kant, no com un objecte instrumentalitzable, un objecte que fas servir, sinó com un subjecte que posseeix dignitat. I aquesta és la paraula que necessàriament cal associar al sentit més profund de respecte. El que respectem en l'altre, allò que en la nova mirada de la humanitat evolucionada veiem en l'altre, és la mateixa dignitat que nosaltres reclamem cadascú per nosaltres mateixos. De manera que podríem dir, i perdoneu perquè la frase és típica frase de professor de filosofia, no de Merlí, que és una mena de, en fi, un cínic simpàtic. La dignitat és el correlat necessari del respecte. El veritable respecte no és només el respecte que es concedeix graciosament a l'altre perquè ets persona generosa, simpàtica o tens un elevat sentit educador. No. Això també. El veritable respecte és el que es fonamenta en dir aquí davant tinc algú i aquest algú és des del nen de la més bona família fins al nen de la família més humil, fins a l'avi més desahuciat, fins a la persona més malalta, és a dir, a tothom que tingui naturalesa personal, caràcter personal, li correspon la mateixa dignitat. Aquesta és una idea, com sabem, de la il·lustració. Kant és el que ens il·lustra sobre el que és aquesta dignitat i fonamenta la igualtat, perquè, és clar, allò que hem de dir primer de tot de la dignitat, i si no ho diem, estem posant en crisi l'esperit de la modernitat il·lustrada,
és que la dignitat és igual per tothom. Per tant, el fonament del gran principi sociopolític i democràtic de la igualtat de les persones no és una igualtat en abstracte, que també, sinó que és la igualtat de la dignitat que cadascú posseeix en el seu interior i que cadascú sent com a pròpia seva. I allò que ens fa humanament nobles, grans, dignes, és precisament reconèixer que la dignitat de l'altre és tan plena i important en tot moment de la seva vida, sigui quina sigui la seva saviesa, la seva riquesa, la seva posició social, la seva simpatia, la seva antipatia, no hi importa res, perquè la dignitat és idèntica i la mateixa. I reconèixer la dignitat, un altre verb que probablement haurem de fer servir, reconeixement, perquè és sinònim de respecte, reconèixer la dignitat és el que en diem respecte. Aquesta és la idea que per mi fonamenta absolutament tot el que després probablement continuarem dient i que consisteix ni més ni menys que en aquesta valoració altíssima de l'ésser íntim i de la, deixeu-me dir una altra paraula que també sona a professor de filosofia, però que s'entén molt bé, de la unicitat o singularitat de cada persona. Perquè es dona el que semblaria una paradoxa, però no ho és, que al mateix temps que podem dir que tots tenim la mateixa dignitat exactament igual, tots tenim el mateix dret a la singularitat absolutament diferenciada dels altres. És a dir, que som plenament iguals i plenament diferents. I el que veritablement permet dir que respectes a una altra persona és que li reconeixes alhora la seva plena dignitat, el caràcter de valor no substituïble com si fos una cosa de preu, caràcter de valor, i al mateix temps el valor de la seva singularitat absoluta, del dret a la seva plena autonomia i plena identitat pròpia. Jo deixaria aquí aquesta introducció, que havíem acordat, faríem primer una introducció d'alguns minuts, no sé quan ens n'he consumit, però més o menys del que he fet, i després ell en farà una del mateix temps aproximat, per després entrar en diàleg i continuar parlant amb tots vosaltres. Gràcies. Bé prou que sabia jo que havies de parlar tu primer. Sempre que el Joan Manel és en una taula ha de parlar primer perquè deixa clar l'univers lingüístic que serà objecte d'aquesta conversa. I per tant ja comencem entenent-nos millor. Ja sabem més bé quines són les paraules a utilitzar. Jo vull arribar en el seu discurs des d'un altre camí, però ja que tu citaves Kant, jo no vull ser menys, perquè ja saps que les dones per ser com els homes hem de fer-ho 3 vegades, doncs també vull citar Kant per dir que és ell que en la seva filosofia de la història, en la introducció, diu totes les generacions fan amb molta més rapidesa el que la humanitat ha fet molt a poc. I això sempre em sembla molt important de recordar, perquè implica una concepció del temps que probablement seria objecte d'unes jornades en ell mateix, del temps de l'educació, no? Però el que jo vull portar avui aquí és perquè és veritat que les noves generacions, i ara que estem en moments de canvi molt profund i molt ràpid, les noves generacions fan per primera vegada les primeres preguntes que les generacions més antigues es van fer a si mateixes. El que troben són respostes més ràpides i més ben travades. Vull centrar-me només un moment en això perquè em sembla una idea important, potser després la matitzem. Quan els nens d'infantil fan les seves preguntes de la forma que sigui sobre qui sóc jo, qui és aquest, a quin món he arribat, què és el que haig de fer, què està bé i què està malament, què puc deixar com a prova de què he passat per aquí, s'ho preguntin com s'ho preguntin, s'ho pregunten per primera vegada, com si mai ningú s'ho hagués preguntat. És una pregunta amb tota la singularitat i, per tant, amb tota la força, amb tota la curiositat i amb tota la humanitat que una pregunta pot tenir dintre d'ella mateixa. Els mestres, els pares, etc.,
que també al seu dia s'havien preguntat sobre això, estan disposats a saltar com una fera sobre aquesta pregunta i a preparar-la en una forma de resposta consumible, amb tot l'amor, amb tota la simpatia, amb totes les ganes, etc. La meva concepció del respecte en aquest moment passa per algunes observacions sobre aquesta situació. I passa per dir, una resposta és molt diferent en funció de la força de la pregunta i de com ens arriba. I, per tant, el respecte en l'etapa infantil, que és quan aquestes preguntes es fan, quan la filosofia apareix en la seva forma més genuïna, està del costat dels nens, de les nenes, està allà la força. I si nosaltres respectem aquesta força, si la inclús busquem, si fem tot el possible perquè es manifesti, la nostra forma de respondre és tot menys repetitiva, és tot menys avorrida, és tot menys una altra vegada haig de tornar a dir el mateix, és tot menys rutinària. Però hem de saber esperar que ens arribi aquesta força. I aleshores el motor d'aquesta relació entre persones, que és l'educació, per bé que moltes vegades pensem que l'educació és la relació d'uns i altres amb una tercera cosa, que és un currículum, en realitat la relació educativa és la relació entre persones, i si som capaços d'absorbir la força amb què ens arriben les preguntes, les nostres respostes, que per suposat perquè som grans tenim, apareixeran inclús als nostres ulls d'una forma molt diferent. Seran molt més potents. Per tant, el respecte comença per aquí i té molt a veure, crec jo, amb el silenci, que té a veure amb el buit, etc. És un tema que a mi m'interessa molt i que ara amb un micro a la mà i divendres a la tarda podríem estar parlant hores. No vull parlar hores, però vull dir, si un no és expert en callar, no podrà mai escoltar suficientment. I el Joan Manel es referia a la mirada atenta. Òbviament és molt important. L'escolta atenta pot ser que ho sigui fins i tot més. Ho dic en el sentit que, com que sempre fem que la sensibilitat es reuneixi tota en la mirada, doncs amb això ja ho diem tot, diem la percepció. Però era veritat allò que deia, ara recordo en el Museu del Cinema de Nova York, que hi ha un savi que diu, un savi d'aquests que tots coneixen, però jo ara no me'n recordo de com es diu, que diu si a una pel·lícula li treus les imatges no passa res, si li treus el so no tens pel·lícula. Doncs una mica en aquest sentit, l'escolta atenta és la gran eina de l'educador que busca la força de les preguntes originàries per ser educador, per entrar en la relació educativa amb els nens i les nenes. Vull dir sobre això també que, per tant, el silenci és una eina a treballar, cultivar, a que tingui lloc a les escoles, que tingui un lloc on practicar-se, però vull dir una altra cosa, potser més important i potser que pot sonar més evident. Els nens, les nenes, venen del silenci. Jo això ho apuntaria a la nevera, per exemple, a la porta de la nevera. Perquè venen del silenci vol dir que estan 2 anys escoltant parlar abans no parlen. I per tant, el gran model educatiu pel mestre que vol aprofitar-se de la força que porta un nounat, la té al davant. Només cal que es deixi penetrar. I deixar-se penetrar vol dir tenir espai on acollir aquesta espera. Això que avui sembla que és un bé escàs, l'esperar que passin les coses.
d'esperar que arribin les coses. M'agradaria, ara m'agradaria parlar molt, en fi, però ja m'aturo aquí recordant algunes reflexions d'aquestes que podrien estar recollides al Qui Educa Aquí. Una nena que va amb tren amb la seva àvia i van mirant per la finestreta i van a Girona. Tan ben fet. I la nena diu: el cel està dintre o fora de la terra? Si un es queda amb aquesta força, és com si li haguessin fet un regal d'aquests que només te'n fan pocs al llarg de la vida, no? Nosaltres dibuixem la Terra amb un límit superprecís i l'expliquem superprecís. Si un mestre que va explicar com és la Terra escolta en aquesta criatura, vols dir que no hauria de repassar la física que ens explica que aquesta línia que dibuixem no existeix i potser s'ha d'inventar una aquarel·la perquè aquesta línia no sigui tan potent? Sí? Potser es pot deixar dubtar, perquè si li preguntessin això al catedràtic de física tindria un problema. Per tant, per què ell ha de ser més que el catedràtic de física sobre un tema de física? I així van les preguntes fins que arriba un altre moment en què vull fer servir el comentari d'una altra criatura que està per anar-se'n a dormir i està inquieta perquè no està a casa seva i diu: ai, és que jo, I la persona que la cuida diu: però tu què et passa? Però què et passa? I diu: si em dius per què ho vols saber, t'ho diré. La veritat és que quan em veu proposar parlar del respecte vaig pensar que vindria aquí i diria això: si em dius per què ho vols saber, t'ho diré. També m'ho apuntaria a la nevera i em prepararia una copa. Perquè quants de vosaltres us heu penedit de dir sincerament alguna cosa a algú que no s'ho mereixia? Aquestes coses s'escolten. I si un realment fa l'esforç de tenir l'espai interior suficient perquè l'escolta sigui activa, es carrega de bateries i també d'instruments per viure la vida no només educativament, sinó la seva pròpia, a un nivell superior. Per tant, els nens i les nenes d'infantil són mestres en moltes coses. Ens recorden els nens i les nenes que vam ser i vam fer aquestes preguntes. Si els ignorem, la nostra educació pot ser realment elegant, ben feta, coherent, però potser més inútil i menys passional del que és si un s'aprofita de tota aquesta força. I en aquest sentit, el respecte del que tu parlaves, de tornar a mirar, tornar a sentir, tornar a escoltar, vol dir tornar a callar. I les escoles de magisteri insisteixen en que tots els mestres aprenguin a parlar sense parar, de manera que qualsevol persona en un museu, qualsevol pare o mare que se sent en un moment determinat de la seva vida que està fent d'educador, el que fa és parlar. Però no sempre té temps de pensar sobre què. Potser és el moment de dir: per ser educador aprenguem a callar. I us recomano l'exposició de la Pedrera que he vist abans de venir aquí, que veureu les obres de l'Oteiza, i veureu com l'Oteiza comença a buscar el buit, i es troba al final amb aquests personatges que són realment una estructura buida al costat d'una altra estructura buida. No hi ha cosa més meravellosa que aquesta forma de plasmar com el buit de l'un en relació al buit de l'altre dona el ple de la conversa, que aquí comencem. Gràcies.
queda clar, quan jo vaig acceptar que parlés primer perquè tu m'ho deies primera, era perquè sabia que era bo que tu parlessis segona, perquè jo em sento ara, aquests dies que hi ha hagut castells fantàstics, per les terres, sobretot a Tarragona, jo sóc una mica, em sento, modestament, com la pinya, i el castell ets tu. És a dir... A veure... Acceptarem que les jornades ens convidin a sopar. Bé, això no són uns jocs florals, però és evident que forma part de la bona comunicació que siguem capaços de combinar, igual que el silenci i les paraules, la seriositat d'aquells mots enravenats que a vegades diem, amb aquestes expressions que, a més, són sinceres. És a dir, tu m'has dit, jo fonamento amb les paraules, amb l'anàlisi de les paraules, el marc lingüístic des del qual es pot operar. Bé, tu culmines això amb una sensibilitat de caràcter gairebé plàstic, per dir-ho així, que és un complement magnífic d'allò que queda abstracte en el llenguatge, perquè el llenguatge sabem que és traïdor. El llenguatge és infinitament ric perquè és infinitament ambigu i, per tant, és un niu de malentesos i un niu de limitacions. Diríem, les mateixes paraules que ens salven ens enfonsen. I, per tant, és molt necessari sortir a vegades del llenguatge i mirar la condició humana des de la perspectiva que tu has introduït aquí amb algunes idees, entre elles la idea de silenci, que és la negació del parlar, no una negació negativa, ara en parlaré, però sí, inicialment és una negació, i després el que podríem anomenar la invitació a la plasticitat del pensament a través de la imatge preciosa d'un cel que no té límit i en canvi el dibuixem sempre limitat. I per tant, que tinguem aquesta estimulació de trencar les inèrcies plàstiques que solen ser limitades en la nostra ment, és també altament positiu. A veure, jo crec que per fer el diàleg que ens hem compromès a fer, i aquesta idea que has introduït de l'escolta atenta, a més de la mirada atenta. Bé, jo podria excusar-me dient, quan deia mirada, ho deia en sentit genèric, ampli, no només mirada dels ulls, sinó la mirada de totes les capacitats perceptives humanes. Podríem dir percepció atenta, i aleshores introduiríem o inclouríem la mirada dels ulls, l'escolta de les orelles i fins i tot el tacte de la pell. Per dir-ho així, l'atenció per l'altre, el considerar la plena dignitat de l'altre com igual a la pròpia i per tant màxima, això es pot fer mirant, òbviament, la mirada és imprescindible i fonamental. Sabem tots els comunicadors, aquests que ara fan grans teories de la comunicació i l'eficàcia de la comunicació i aquestes coses, el primer que et diuen és que amb la mirada lligues a l'altre, el bon sentit de la paraula, és a dir, li reclames l'atenció. Una persona que es comuniqui amb altres mirant a terra o mirant al cel, ràpidament perd el canal de la comunicació. La mirada és fonamental i la mirada sabem que traspassa sentiments, traspassa emocions. Per això s'ha dit que els ulls són la finestra de l'ànima. I és veritat, els ulls ens ensenyen allò que està passant per la intimitat de la persona en una mesura molt alta. I els nostres nens i nenes sabeu que interpreten meravellosament bé, sense haver hagut d'aprendre en cap manual, ni a la Viquipèdia ni enlloc, interpreten meravellosament bé el contingut de la nostra mirada, les senyals que la nostra mirada porta. Ara bé, anem a l'altre capítol, el que introduïes tu, l'escolta atenta. Fonamental, evidentment, perquè si només mires amb simpatia però no escoltes, estàs fent mitja feina només. Perquè, és clar, sentir-se escoltat és tan bonic pel nen i la nena, o per la persona en general, com sentir-se ben mirat. I podríem dir fins i tot una mica més que ben mirat. Perquè, fent aquesta cosa, ja ens perdonareu, si fem cites. Jo recordo una vegada, en un sopar d'aquests de fi de curs, dels alumnes nostres que es graduaven, es llicenciaven llavors en filosofia, alguns alumnes van imitar alguns professors, i a mi no em va imitar cap alumne. I vaig dir, i per què no m'imiteu? Diu, és que tu ets una mica difícil d'imitar. Dic, sí, però dec tenir alguna característica que us sorprèn i que us fa riure una mica i tal. Diu, fas moltes cites. I vaig quedar parat. El que no sé, des de llavors no sé si és bo o dolent fer-les. Però a veure, jo les faig perquè ens aporten coneixement. No? I la cita d'Aristòtil, que ens queda una mica lluny en el temps, però que era extraordinàriament savi, ja ens deia, l'oïda és dels sentits que tenim, dels 5 sentits que tenim, el més noble. Per què? Perquè és el que ens trasllada directament els continguts de l'ànima.
a través del llenguatge. El llenguatge porta conceptes, els conceptes estan en la ment i la ment és l'ànima. I per tant, veiem realitats físiques, però escoltem realitats espirituals. Per tant, l'escolta atenta és una certa forma superior de la mirada atenta. Però no s'ha de limitar a això, perquè abans he dit, i ho torno a dir ara, el tacte atent també. Perquè les persones ens toquem. Sovint diuen ens toquem menys del que ens convindria a tots, perquè hi ha una estranya sensació de respecte, precisament. Hi ha gent que interpreta el respecte com que no tocar l'altre. Home, és evident que hi ha tocaments que no et toquen, en segons quins moments. Però estem parlant del bon tocament. Doncs bé, tocar el nen. Home, els nens, inevitablement, necessiten ser tocats perquè a vegades cauen o perquè a vegades els has d'abraçar o perquè hi ha moltes situacions en què el nen o la nena han de ser tocats. Hi ha també un tocar atent, és a dir, una forma en què les pells es diuen l'una a l'altra estic ben tu, estigues ben mi. Aquesta és també una altra versió de la mirada atenta. L'escolta atenta, el tacte atent. Bé, l'olor atenta ja no acabo de veure com desenvolupar-la filosòficament, però també deu tenir, si ens hi posem, algun fil per estirar, i el mateix podríem dir del gust. Però almenys aquests els tres sentits que ens relacionen amb els altres, que és la mirada, que és el tacte, que és l'oïda, tots tres poden tenir aquesta categoria de la màxima concentració, la màxima atenció. I només una paraula més sobre el silenci. És evident que hi hauria un silenci que és, el silenci en general podem definir com a negació de la parla i del soroll en general, però és una trista definició de silenci. La definició que probablement hauríem de fer de silenci és la concentració en el parlar possible. Perquè és cert que hem d'acabar parlant. Has dit molt bé, el nen es passa 2 anys escoltant i després parla. Però és que si no arribés a parlar, el nen no es desenvoluparia com a persona perquè el seu desenvolupament ha de ser necessàriament lingüístic. Per tant, en el silenci que hi ha, en el silenci hi ha una capacitat de repensar la paraula que diràs, d'estar amb tu mateix, en el que en diria també Plató, en el diàleg de l'ànima amb si mateixa, per tal que la teva intervenció en relació a l'altre sigui una intervenció millor, perquè l'has escoltat primer i perquè tu has repensat el que aquelles paraules seves et suggereixen, t'estimulen a dir. Deixo aquí. Mira, jo, ara parlant sobre el silenci, em recordo d'una observació que feia la Diane Keaton en les seves memòries. I deia, per aprendre el silenci, el millor és anar al teatre, perquè en el teatre és on ens adonem que el silenci és l'absència de paraules, però mai l'absència de significat. I això em va agradar molt. Em va agradar molt, a més que vingués d'una persona que ve del teatre i del cine, no? Perquè és veritat que poques vegades el silenci és absència de significat. Fins i tot quan no és el silenci conscient del que diu no vull parlar, no et vull contestar, sinó que en el silenci sempre hi ha una transmissió d'una determinada sensació d'un estat d'ànim. I jo el que penso és que el silenci s'ha d'aprendre, no tant perquè no haguem tingut una bona escola, que són aquests 2 primers anys, sinó perquè és tan poderosa la seva capacitat de comunicació que ens fa por. Ens fa por i moltes vegades l'utilitzem com a eina contra algú. I no n'hi ha d'altra més forta. Quan un deixa de parlar a algú, s'expressa millor que mai. Però aleshores, tots aquests silencis dels que tu parles, tot aquest arc gran que seria la definició de silenci, que aniria des d'aquesta absència de paraules fins a aquest poder absolut del silenci, requereix una certa pràctica i, per tant, una pràctica que hauria de tenir lloc a les escoles, i especialment a la infantil, perquè allà ve sol.
A les altres potser les hem d'imposar perquè el món modern està tan a la contra d'això, però està a la contra de totes les coses que li fan por al món modern. I en realitat tots els mons probablement s'han giravoltat contra les coses que fan por a la gent en un determinat moment, no? Però el que vull dir és que la fortalesa del silenci com a unitat lingüística, com a cos lingüístic, és molt important i cal practicar-la i cal tenir situacions per les quals el silenci sigui adequat, que et sentis còmode en el silenci, que el busquis. L'altre dia fèiem una presentació en una escola i jo deia que porto anys predicant que les escoles han de tenir un lloc pel silenci i m'agradaria que com a mínim una, abans de que jo desaparegui, la tingui, perquè és una bomba de rellotgeria tenir un bon espai pel silenci. I vaig justificar-ho de la següent manera, a veure si tu et sembla pertinent o no. Vaig dir que a mi em semblava que el silenci estava en la base de dues coses que contemporàniament són molt importants. La primera, a la base de la creativitat. Perquè per crear alguna cosa, per fer alguna cosa, un necessita estar dintre seu i deixar-se portar per algunes coses. I, per tant, no ser atabalat. I, en realitat, si nosaltres pensem des de quan fem un dinar fins quan fem un vestit o fins quan ens inventem una exposició o escrivim un llibre, necessàriament hem de recórrer en el silenci. I, per tant, practicar el silenci és practicar la creativitat. I que nadie se lleve a engaño que avui les empreses volen un tio que tingui el seu títol però que acrediti en molt pocs dies que la seva creativitat està present. I, per tant, per aquells que, com els meus pares volien que tinguéssim una feina per tota la vida, doncs els pares que volen que els seus fills tinguin una feina per tota la vida, avui vol dir que la creativitat és estimulada. I en aquest sentit, a mi em sembla que el silenci és una eina extraordinària per ajudar a que la creativitat es manifesti. I la segona, em sembla també que el silenci està a la base d'aquesta malaltia, o així dita malaltia, que avui sembla que tants nens tenen i tants pares pateixen i tantes mestres pateixen, de la hiperactivitat. És a dir, el silenci és una aspirina per la hiperactivitat. És un descans. I quan un nen o una nena diu a casa «me'n vaig una estona al meu quarto», que ningú no em molesti, l'educació d'aquesta persona, des del meu modest punt de vista, està feta. Perquè és capaç de voler estar sol. I això, les escoles no ho aprofiten com a eina, per raons òbvies. O sigui, no dic que tots els professors no tinguin ganes de fer-ho, però sí que aprofitaria aquesta bona entrada que ha tingut el Departament d'Ensenyament a l'obrir aquestes jornades per dir és hora ja que totes les escoles tinguin un lloc pel descans i, per tant, pel silenci i, per tant, contra la hiperactivitat i contra fer anglès i música i saltar i ballar i tot, a més de totes les hores i tot plegat, i per fomentar aquesta creativitat. I acabo per dir que en aquest punt les arts tenen molt a fer. I tenen molt a fer perquè les arts també viuen en el silenci. Les menines estan allà. Ara m'agradaria parlar d'això, però no parlo. Amb aquesta valoració del silenci, certament, hi estic completament d'acord, però has tingut un moment que has dit el silenci també pot ser negatiu, pot ser un càstig per l'altre, que és el que podríem anomenar el silenci despectiu. És a dir, no mereixes la meva paraula. El càstig de la indiferència que diem a vegades. Esclar, aquest silenci és un silenci agressiu, és un silenci no positiu. Diríem que, per tant, ens hem de sentir conreadors, o ens hauríem de sentir conreadors del silenci expressiu, que és el silenci que no és interpretable per l'altre com menyspreu, com a marginació,
com a no mereixedor de la nostra atenció. M'interessa concentrar-me un moment en el fet que ja has apuntat tu, que la cultura contemporània, aquesta cèlebre cultura líquida i extraordinàriament mòbil, ha generat al·lèrgia al silenci. Ha generat al·lèrgia al silenci perquè estem sobreestimulats, és a dir, tenim la societat té, els mitjans sobretot tenen, i els instruments que tenim a les nostres butxaques tenen una capacitat de provocar-nos permanentment l'atenció, moltes vegades amb coses banals, però d'estar sempre en pura activitat comunicativa, sigui emissora o sigui receptora. De tal manera que moltes persones senten l'angúnia de la incomunicació quan aquesta incomunicació dura 2 minuts. És el mateix que passa, exagerant-ho, en el telèfon, quan parles amb algú, ja sabeu allò de les funcions del llenguatge, hi ha la funció fàtica, que en diuen els lingüistes, que consisteix en que quedi clar que el canal està obert. Si algú et parla per telèfon i quedes uns minuts callat, el primer que diu és «s'ha tallat, que no hi ets». Per tant, gràcies. Estic perdent els papers de manera literal, espero que no simbòlica. Doncs bé, aquesta sensació, és a dir, la gent, si passa un temps que no tenen estímul, se senten desgraciats. I això certament no sembla que ajudi molt al pensament, a la reflexió, a la millora d'allò que diràs a l'altre. En aquest sentit, les pràctiques, per dir-ho així, del que podríem anomenar el bon silenci o el silenci positiu, és evident que són constructores de personalitat i de personalitat positiva i interessant. Jo diria que tu has parlat del silenci com a condició per la creativitat, em sembla perfecte i tens tota la raó. Jo diria que el silenci ben practicat és també base del que podríem anomenar serenitat, estat d'ànim serè, perquè és veritat que el silenci descansa i que la serenitat té un component de no agitació, de quietud. De quietud, evidentment no definitiva, però sí de quietud momentània, i per tant en aquest sentit contribueix a l'ànim serè, que s'ha considerat sempre un factor del benestar de les persones, tenir l'ànim serè. Igualment, en un sentit no tan psicològic, sinó una mica més moral, jo diria que el silenci és també condició i fonament d'un sentiment d'esperança. És a dir, calles perquè tens l'esperança que o tu mateix després o algú altre aportarà alguna cosa d'interès a la vida. Mentre que si estàs en l'agitació permanent no tens temps de sentir esperança, només tens temps de sentir-te nerviós, agitat, amoïnat, preocupat i si es talla alguna cosa profundament trist i desesperat. I encara un altre element em penso que és interessant en aquesta valoració del silenci, que, recordeu, l'estem situant com un ingredient principal del sentiment del respecte, del sentiment moral del respecte. Una altra dimensió que estaria a mig camí d'allò que és més psicològic, la serenitat, i d'allò que seria més ètic, que és l'esperança, que és la necessitat, que algun autor ha dit, de reintroduir l'experiència de l'espessor del temps. Amb el temps tenim una mala relació, una pèssima relació. L'hem tingut de sempre, històricament, és una preocupació que ha tingut sempre preocupats, per doble redundància, ha tingut amoïnats els filòsofs, els físics, etc. Què és el temps? Passem nosaltres en el temps o el temps passa per nosaltres? No ho sabem. Els resultats són negatius en qualsevol cas. El que sí és... No només negatius, també positius. Però el que sí és segur és que en el temps contemporani, en l'actualitat, en el moment contemporani, hem creat una cultura del temps d'acceleració constant i intensa, que ens fa viure en una mena d'angoixa constant per atrapar coses. Que, com deia un autor, un simpàtic italià, anem molt de pressa enlloc. Però molt de pressa. És a dir, després no saps on vas, però hi vas de pressa. De manera que es fa necessari, per asserenar-nos i esperançar-nos, diríem, introduir l'espessor del temps, perquè el temps amb aquesta acceleració s'ha convertit en un factor superficial de la vida. Ell és un factor superficial i ens fa la vida superficial. De tal manera que si som capaços de mantenir silenci a estones, el que descobrirem és que dominem més el temps. És a dir, que som capaços de captar el que diria Bergson, la durée, la duració del temps. Ara estem en un moment en què el temps no dura, passa.
No hi ha temps de duració, sinó temps d'acceleració que passa sense parar. Algú vol intervenir? No podem parar? Bueno, no sé. Que anem bé de temps, esteu bé, però sí que si algú tingués alguna cosa i ens la volgués passar, començaria jo a passar-los alguna altra cosa. Jo en realitat volia dir això perquè hi hagués un minut que no passés res i mirar-vos. Una pràctica de silenci. Si no ho faig bé, em corregiu, d'acord? Entenc que primer em passen un paper que hi ha una reflexió que diu acompanyament, més escolta, més singularitat, respectuós. Segur que totes les persones que estem aquí compartim la bàsica necessitat d'aquests 4 aspectes en l'acte educatiu. I ara ve la pregunta. Com enteneu i valoreu moments educatius a l'escola en què tots els nens i les nenes fan la mateixa fitxa de pintar, un arc de Sant Martí, de fer un cargolet de plastilina, d'omplir una plana d'A, So, gomets... Si voleu hi poso salsa pròpia, si no em sembla que ja ho heu entès. Jo ho valoro molt bé. Jo ho valoro molt bé. O sigui, el que penso és que això està dintre d'un context i pot estar molt bé. Si no sabem quin és aquest context... És a dir, a veure, a mi principis. Primer, els mestres fan tot el millor possible que ningú més vol fer. Segon, tots els pobles haurien de tenir un homenatge al mestre que s'esforça al màxim possible. Tercer, és evident perquè tots sou aquí el divendres a la tarda. Dit això, hem de lluitar contra els mestres que no saben res de res i són molt inútils. I no s'emocionen per res, perquè aquests mestres ens fan mal favor. I segona cosa, l'activitat educativa des del punt de vista dels mestres no es pot demanar que sigui sempre a la punta de l'iceberg. No es pot demanar això. El que s'ha de demanar és que hi hagi una base suficientment ben trebada sobre la qual puguin anar despertant diferents moments, diferents situacions, diferents circumstàncies que permetin moments d'una lluminositat especial. Però un mestre ha de tenir una rutina que el protegeixi i el tranquil·litzi. I sobre aquesta rutina anar construint momentàniament situacions singulars que entre elles puguin crear una trama que sigui realment l'aportació que aquest mestre o aquesta mestra o aquest centre fa. Aleshores, a mi aquest tipus de preguntes m'agrada molt que arribi sense que sapiguem de qui és perquè no és veritat aquesta pregunta. O sigui, aquesta pregunta és ridiculitzar una situació que rutinàriament ben posada en el seu lloc funciona bé. I mal posada funciona malament, com d'altres. A mi m'agradaria respondre això dient sempre m'ha agradat molt aquesta metàfora de considerar que una classe és com una jam session. És a dir, que hi ha una base rítmica que es va consolidant i que, a més, tota la petita orquestreta de jazz té clara i deixa que en un moment determinat sigui el saxo o sigui el piano o sigui qualsevol clarinet el que destaqui per sobre, però tota l'altra l'està suportant. Cadascú, cada nen a la classe ha de tenir la seva oportunitat.
Cada mestre ha de tenir la seva oportunitat, però aquesta trama sobre la que se suporta, que es pot anar millorant sempre, que mai no pot quedar-se estancada, aquesta trama cal respectar-la. I si no en sabem més en aquest moment, no en sabem més en aquest moment com a trama. Però, en canvi, podem anar fent tots aquests moments singulars tan excel·lents, tan vitals, tan singulars. I això ho vull dir en defensa d'algunes pràctiques que ara tu, per exemple, citaves i que a mi em molesten, realment, ho dic, em molesten. Perquè, per exemple, pensem, jo, per exemple, una de les coses que em queda fer abans de morir-me és fer una mica de cal·ligrafia oriental, perquè m'atrau tantíssim que necessito provar-ho. Però per què vull fer cal·ligrafia oriental? Perquè mai ningú m'ha dit que les lletres són cal·ligrafia occidental. I mai ningú m'ha donat el plaer de dibuixar as com a dibuix. I un dibuix que, a més, si s'uneix a d'altres dibuixos, té una singularitat que tramet una idea. I aleshores, com que l'oriental no l'entenc, és un dibuix. Doncs quan els mestres diuen repetir as, perdoni que li digui, quan descobreixi que això és la lletra com a dibuix i que pot ser ensenyat a la classe de dibuix i que, a més, pot a sobre reforçar la classe de llengua per nanos que tenen una especial habilitat... Bueno, estic fent un... Sí. No, només... Per afegir breument el que seria un complement a la seva resposta, però jo crec que aquest tipus d'activitats, i ella ho ha explicat prou bé, tenen sentit quan es pot fer la resposta en aquella pregunta que feies abans. Per què es fan? És a dir, probablement tenen una justificació i la justificació és la que acaba d'explicar ella. Aquesta mena de trama ordinària sobre la qual es pot edificar allò que és extraordinari. És a dir, no tenim la responsabilitat de ser sempre genials. Ser genial és fortuït a vegades, és accessori, és momentani, i per tant, el treball que sembla rutinari té el sentit de sostenir unes possibilitats i si aquesta rutina no es dona, potser tampoc es donen aquells moments excepcionals o genials. Per tant, estaria d'acord, només dient-ho d'una altra manera. La segona pregunta sí que es pregunta, o així la interpreto jo, sí es pregunta. Per què creiem que es demana tant silenci als infants i per contra les mestres parlem tant? Sí, hauríem de dir allò el que no vulguis per tu, no ho vulguis per ningú, i al revés, el que creguis que és bo pels altres aplica-t'ho a tu mateix. Diríem que probablement tots com a adults o adultes milloraríem si fóssim capaços d'aplicar-nos tots els principis de la millor pedagogia aplicable als nens. És a dir, que a vegades passa que, per exemple, quants metges no hi ha a la nostra societat, ara potser menys, però fins fa relativament poc temps n'hi havia molts, que recomanaven molt convençuts a tothom no fumis, i fumaven. Bé, doncs el que ens passa a nosaltres és que som capaços de donar el millor consell al nen, entenguem consell en el bon sentit pedagògic de la paraula, és a dir, som capaços de practicar la millor pedagogia humana, de construcció humana en els nostres infants i en canvi no ens l'apliquem a nosaltres mateixos. Bé, es tractaria d'una limitació de la condició humana, que som bons per predicar i no tan bons per practicar. Però ja que tenim l'ocasió de tenir a les nostres mans uns certs, entre cometes, secrets de la qualitat de la vida humana, doncs és bo que, aprofitant estones de silenci, ens puguem aplicar retroactivament, per dir-ho així, principis que apliquem generosament i molt ben fets en els nens. Igual que el metge faria bé, ja que recomana no fumar, no fumar ell. Ens ha arribat una tercera. Si us sembla, quasi que serà la que servirà perquè continueu dialogant amb vosaltres i, mentrestant, podríem obrir un altre torn perquè vosaltres ens féssiu arribar les vostres qüestions. Aquesta ve signada, però com que les restes són anònimes, em sembla que ho deixem tot amb anònim. Si la persona té molt d'interès, doncs llegiré el nom. Diu: respecte, dignitat, silenci, atenció, punts suspensius. És una mística educativa?
És que és una pregunta mística. A veure, jo diria és mística en el bon sentit de la paraula. A veure, quin és el bon sentit de la paraula místic? Allò que és místic ens desenganxa d'allò que és groller, ordinari, massa terrenal. El misticisme té aquest component de, diguem-ho així, elevació o transcendència. Aleshores, jo diria, hi ha un misticisme per mi, modestament negatiu, que és el que fa l'elevació per perdre definitivament el contacte amb la Terra. Però que en canvi hi ha un misticisme positiu que és el que fa l'elevació per guanyar perspectiva i tornar a treballar millor a la Terra. En aquest sentit, les paraules que estem dient aquí, que s'han recordat molt bé, tenen un component místic, és a dir, ens conviden a desenganxar-nos del relleu trist de l'experiència ordinària i grollera, i per tant en aquest sentit ens fan una mica espirituals, transcendents o místics, però això no ha de servir de justificació per quedar-nos en la mística, perquè si et quedes en la mística quedes fora del relleu de la vida. Per tant, jo crec que només hi ha una mística bona, que és la mística d'anada i tornada, que seria l'anada al silenci i la tornada al llenguatge, perquè no et pots quedar infinitament en el silenci. Tampoc et pots quedar infinitament en l'elevació. Has de tornar a trepitjar la terra. Per tant, jo no convido a una mística de fugir d'estudi, sinó una mística de guanyar perspectiva per tornar a estudi. A veure, jo enfocaria això potser d'una altra manera. Estic d'acord amb el que dius, jo per començar diria, estem parlant d'educació infantil. Estem parlant d'un moment, com tu deies al començament, que la permeabilitat dels nens i les nenes mai serà tan gran com és en aquest moment. I per tant la responsabilitat del que treballa en aquesta etapa, o del pare i la mare, és molt gran en aquest moment. I és molt gran perquè està omplint el que després seran els magatzems de la vida d'aquesta persona. Alguns molt conscients, altres molt inconscients, però és l'etapa de crear magatzems. Aleshores, en aquest sentit, val la pena que el mestre, la mestra, el pare i la mare pensin un moment, els uns en el seu ofici, els altres en la seva situació, i en tinguin una idea més o menys clara. No vull dir que no es pugui ser mestre o pare o mare sense haver fet aquesta reflexió. Jo vaig ser pare i mare i tot sense això. Però el que vull dir és que un ensenyant ha de saber, perquè és la seva professió, què té entre mans i què està disposat a aportar en això. I això sí que té obligació de fer-ho. Perquè les mateixes coses, les mateixes pràctiques, són diferents, s'interpreten diferents, tenen un pes diferent en funció del context, i torno a això, del context en el qual es produeixen. I sent que el que tenim al davant és una petita persona que s'està entrenant per la vida i per tant deixa veure totes aquelles pràctiques i coses que són necessàries perquè el seu cos es desenvolupi, perquè la seva estabilitat emocional funcioni, perquè la seva expressivitat es vagi trobant canals, etc. Necessita saber quin és el seu paper en allà. Això ho dic perquè posaré un exemple molt fàcil i que té a veure també amb el silenci. Els mestres i les mestres més preocupats i que estimen més la seva professió, tradicionalment han dedicat els dissabtes, els diumenges i bona part de la setmana fora de l'escola preparant les classes. I què faré, i com ho faré, i anant a comprar un material, i trucant amb un mestre que admiren, i llegint un llibre, i fent un seminari, i fent un curset, i fent no sé què. I dintre de tota aquesta pràctica és on van passant del llenguatge
verbalitzat en paraules, el silenci per meditar sobre aquestes paraules, veure com ho faran, etc etc. I aleshores acaben prenent una decisió i arriben a l'escola i diuen avui farem això, així, així, sabent que és la millor manera perquè és la que ells han arribat a la conclusió que és la millor manera, però en canvi transmetent-ho d'una manera que es dona per suposat que aquella és la bona. No sé si m'explico gaire bé. En el sentit de que tota aquesta dilatància entre dubtar, anar, tornar, etc., que és el que el mestre ha fet a casa, no ho fa obertament davant dels nens i, per tant, els nens això no ho imiten. Només saben el resultat. I el resultat només es pot interioritzar i memoritzar. Sí? En canvi, una mare que està cuinant a la cuina i té un nen que li passeja amunt i avall i li fa preguntes i la mare diu, ai, no ho sé, i va remenant i tot això, i dubta i al final diu, bueno, no sé, anem a la banyera, que és massa tard, i no resol i tot això, està més mostrant la seva permeabilitat. I per tant, en aquest sentit, fa més bé de mestre, diguéssim, en aquest moment. No ho dic perquè es prenguin aquests exemples com a taxatius. Només ho dic per dir que sí que és bo per un ensenyant saber què és el que està buscant i què l'acompanya millor en un determinat moment. En un determinat moment l'acompanyarà millor el descans i el silenci, a d'altres l'acompanyarà millor el ritme brutal, no? Però ell ha de saber quines eines té i com fer-les servir. I és veritat que encara les escoles de magisteri tenen patrons molt immòbils per aquest tipus de cosa, no? Aleshores, aquí s'ha d'anar jugant, però no és tant la mística de l'educació, sinó en què consisteix aquesta relació entre persones de les quals tu ets vist, com ara som nosaltres vistos, com a sèniors, i per tant hem fet moltes coses, però és que som molt grans. I aleshores la relació seria la mateixa amb uns nens d'infantil amb la seva mestra. Quina relació puc establir jo partint de la base que ja d'entrada aquesta nena pensa que jo m'ho sé i ella no s'ho sap i per tant està ella dubtosa de si dir-me o no dir-me i jo de si imposar-me o no imposar-me. Enteneu el que vull dir? Aleshores, cal tenir un joc de cartes més marcat o com a mínim més ample, crec. Però no és una mística, és que cal saber què és el que vols, cap a on vas, perquè sabràs si arribes a algun lloc. Sí. Igual contestant aquesta pregunta també tenim una altra estona. Espero entendre bé les paraules, perquè em costa una mica. Treballar el buit i el silenci en els infants significaria educar-los per no ser dependents per nosaltres? O sigui, ajudar-los a tenir criteri propi i llibertat interna? No tenir por al buit els faria més lliures? Si la persona que ho ha redactat creu que no ho he llegit convenientment, amb bona cal·ligrafia, que m'ho torni a fer arribar. Us ho repeteixo? Sí, però s'entén. D'acord. La resposta és sí, clarament. Diríem que en el fil d'algunes de les intervencions hem suggerit que el silenci és condició per creativitat, serenitat, esperança, etc. És a dir, és l'espai en què es pot fer explícita, per dir-ho així, la capacitat i la possibilitat de ser més autònom. Per dir-ho així, la criatura o la persona que està en permanent reacció als estímuls exteriors, podríem dir que és dependent dels estímuls. Fins i tot si la seva reacció és intel·ligent i és ràpida i és feliç i és simpàtica, però està permanentment depenent de l'estímul que li ha arribat. Per tant, la seva autonomia d'arrel és gairebé zero, perquè viu del que els estímuls li fan dir o li fan fer. Per tant, si és capaç de crear-se l'espai que n'hem dit del silenci, en aquest espai no està responent a estímuls.
està suspenent, fent aquella operació també que a vegades s'ha dit en filosofia, de suspendre el judici, està suspenent, en aquest cas, la comunicació en un sentit bo. És a dir, soc lliure del que em diuen des de fora i estic construint la meva pròpia dinàmica en diàleg amb mi mateix o amb mi mateixa. I per tant la resposta és sí, aquesta persona s'està construint bé i s'està fent sobretot més lliure, en el sentit de més autònoma, que són sinònims. Jo estic totalment d'acord i voldria afegir una cosa. Probablement, ara que es torna a parlar de centres d'interès, probablement un centre d'interès important a considerar sigui l'avorriment. Quan un nen diu, m'avorreixo. Jo no vull avançar res sobre això, perquè fa temps que hi penso i encara no vull avançar res sobre això, però ho suggereixo. O sigui, què diu quan diu m'avorreixo? De quina manera tu pots entrar en conversa sobre aquest tema amb els nens, etc. És molt bonic, em sembla. I em sembla que té a veure amb això. Igual que algú va escriure l'elogi de la mandra, hauríem d'escriure l'elogi de l'avorriment. Precisament en la línia aquesta de no ser esclaus de la sobreestimulació. Jo crec que aquesta és una línia de pensament que hem de desenvolupar pels nens petits i pels grans, de no ser dependents de la sobreestimulació. Perquè en aquesta dependència és evident que mal vivim. Vivim d'una manera, això, sense espessor del temps, sense sentit de la duració, sense el goig del detall i sense la paciència. La paciència ja s'ha tingut sempre com a gran virtut, el que passa que té una sonoritat una mica antiga. Però és veritat que la paciència no deixa de ser una virtut humana. I no estic parlant de la paciència respecte a actuacions indignes, és a dir, m'estan maltractant i hi poso paciència. No, si t'estan maltractant no has de tenir paciència, has de reaccionar fortament. Però sí de la paciència d'esperar, de la paciència de deixar fruitar el treball, de la paciència del diàleg tranquil sense arribar a conclusions immediates, de la paciència de no tenir resultats. Ara l'Ali ha dit molt bé, això de l'avorriment m'interessa però encara no ho tinc clar, has vingut a dir. Doncs vol dir que està tenint paciència amb ella mateixa, s'està donant temps per algun dia dir alguna cosa sobre l'avorriment que ens distraurà molt. Això no ho sé, però m'agrada molt el que tu has dit d'això, practicar-ho als nens i als grans. O sigui, la gran cosa és que allò que un mestre no practica no ho pot passar. No ho pot passar. I en aquest sentit, que jo torno a que el gran aliat dels mestres com a gran... res no pot ser millor pels mestres que tenir una vida a l'entorn de les arts potent. No? O sigui, els mestres, està bé que estigueu aquí, que l'ICE està content, la Generalitat està contenta, tothom està content i després, no sé, i bueno, està bé. Però estaria molt millor que estéssim tots al Teatre Nacional, al Lliure, a l'Auditori, al cine. Estaria molt millor. Per què estaria molt millor? Perquè aquest aliment personal que les arts donen a cadascú diferentment alimenten aquests mateixos magatzems que es van obrir amb els primers anys de la vida i el van renovant i renovant i renovant i per tant ens van aproximant i aproximant i aproximant els que acaben de néixer. No ens deixen penjats fora. El Joan Manel i jo fem el possible perquè no ens deixin penjats fora i quan l'ICE ens fa venir aquí venim, però si no anem al cine. És a dir, les arts tenen una capacitat educativa per elles mateixes que quasi res més té. Només la té la poesia, la física, algunes coses així que sempre han semblat que estaven molt lluny unes a les altres i són cosins germans. Tot això té una possibilitat, i les arts plàstiques, la música, etc., que són aliments pels ulls, per l'oïda, és a dir, per totes les coses que el Joan Manel ha dit fa una estona,
Això sí que ha de tenir una presència molt gran. Per què? Per el que deia abans, perquè elles, les arts, estan embolicades en el silenci. Nosaltres seiem en l'auditori o veiem una pel·lícula en silenci o passegem per un museu en silenci, de la mateixa manera que els nostres nens d'infantil venen de 2 anys continuats d'atenció silenciosa. I per tant, tot això està com servit. Només cal anar-ho posant a dosis corresponents allà on pertoca. Però tot això donarà resultats, siguem nosaltres bons mestres o dolents. Jo vaig anar a les monges, I vaig anar a la universitat franquista, Vull dir, a veure, no, he sortit com he pogut, però el que vull dir és que tothom se'n surt d'una manera o d'una altra, no depèn tot, però depèn de que aquests... I aquí sí que també vull fer un altre petit suggeriment que va una mica enrere en la nostra conversa, i és dir, jo faig una gran defensa del silenci perquè em sembla que ajudaria a tots. O sigui, baixaria una mica la tensió tremenda que hi ha a les escoles i el superestrès que té l'ofici d'ensenyant. Però clar, tenies raó tu en que hi ha un silenci que és absolutament brutal. O sigui, pensem ara en tots aquests nens que ni tan sols van a escola, que estan creuant Europa i que Europa no els diu ni asa ni bèstia i que després que han sigut portada de diari durant uns quants dies ja no ho són més i allà estan. I ahir plovia i feia molt de fred i allà estan. I Europa calla i els països callen. I tothom calla, tothom que no hauria de callar o no podria callar per la seva responsabilitat, per allò que cobra, calla. Aleshores, aquest és un silenci tremendo. I per tant, això no ho podem oblidar tampoc. I en els nens que els ensenyem el silenci també els hi hem de dir que aquest silenci existeix, perquè ells ho saben i ho veuen, i veuen la televisió. I per tant, no és només buscar tot allò que es transformi en núvols de cotó perquè la seva educació sigui no sé com. No. I, en canvi, una mateixa paraula, com tu deies, silenci, pot portar a algú l'ha portat al misticisme, a l'altre el pot portar realment a l'esclavatge, al no voler viure més, perquè el silenci és massa poderós. Vull dir que això també acotant una mica aquest llarg arc del silenci, jo crec que tots vosaltres podreu aquests dies aportar les vostres experiències de quan teniu a les classes nens que venen de llocs molt diferents i per tant estan construint magatzems segons esquemes molt diferents. Jo recordo, per exemple, quan tu deies això de mirar algú als ulls, recordo molt bé un seminari com aquests als Estats Units als anys 70, o sigui, fa 1000 anys. I una mestra, que sembla que la vegi, que deia és que vull plantejar un problema que tinc que no el sé resoldre. I és el següent. Nosaltres, americans, quan parlem amb un nen, com nosaltres, catalans, i el nano es rebec o el que sigui, li diem, vols fer favor de mirar-me als ulls? Vols fer favor d'entrar en relació amb mi? Sí? Bé, doncs aquesta senyora tenia uns nens que venien de Seül, on mirar els ulls en la persona gran que t'està parlant és un acte d'insolència. I aleshores ella deia, qui sóc jo per canviar aquesta tipologia? Allà vam estar discutint. Jo, 30 anys després, 40 anys després d'haver-me dedicat a l'ensenyament, encara no sé si s'ha de mirar els ulls o no. Vull dir que realment totes aquestes qüestions en les classes es deuen produir avui aquí. I per tant els espais de silenci són benvinguts perquè deixondeixen, deixen una mica espai. No cal que tinguis clar el resultat. Vas fent i et creus més el procés de la relació entre les persones. Saps? Sí, si em permets només per subratllar una idea de les moltes interessants que has dit, aquesta que en un moment que jo també abans havia dit d'una altra manera, allò que és bo pels nens és bo per nosaltres.
I per mi hi ha una imatge molt simple per recomanar. Els més grans de la sala, que la majoria sou joves, molt joves, però els que siguem una mica més grans podem recordar que quan nosaltres érem nens ens feien vestir en els nens d'homes retallats i a les nenes de dones retallades. Ens posaven corbata. Sort que era aquella corbata que podies fer així, anava amb una goma, no t'havies de fer el nus. Però aparentment eres igual que el papa i la nena era igual que la mama. És a dir, es tenia una concepció social segons la qual nens i nenes són homes i dones retallats, exactament a la inversa de com cal pensar, segons el meu criteri. Nosaltres som nens amb sobrepès, nenes amb sobrepès. És a dir, la condició genuïna de la naturalesa humana és la infantil. Només que ens anem fent malbé i anem guanyant pes. Però en realitat els nens i nenes no són homes i dones retallats, sinó que els homes i dones som nens crescudets amb excés. Per això ens convé aplicar-nos allò que pensem que és millor pels nens, perquè també serà millor per nosaltres. Se'ns acumula la feina, Se'ns acumula la feina. A veure, aquí tenim tres preguntes més, que les estic llegint i penso que donaran joc. Si algú vol fer alguna pregunta més, que la faci ara. Si no, amb aquestes tres preguntes... Sí, no ho he dit per respecte a la taula, però... O que calli per sempre. Amb silenci positiu, Ho dic per donar-los a ells l'oportunitat de respondre, que tinguin temps de tancar i que tinguem temps de tancar l'acte en un temps prudent per tots plegats. Sembla bé? Per tant, em sembla que per ordre que ha arribat és això. El respecte és deixar fer? Deixar que l'infant faci el que vulgui? Els límits són respecte? Cal posar límits? Bé, tornaré a fer de pinya perquè ella pugui fer d'enxaneta. Evidentment, seria una mala interpretació del respecte la de suposar que és el laissez-faire, laissez-passer. No, això no és respecte, és deixadesa. El respecte és una condició moral, ètica, digueu el que vulgueu, que aprecia la dignitat de l'altre, però que no per això suspèn el que podríem anomenar les regles del joc. Estem en un joc, el joc de la vida, el joc social. I com que aquest joc social té riscos, perquè, disculpeu altra vegada la cita del gran Kant, estem els humans en una insociable sociabilitat. És a dir, som sociables, perquè si no fóssim sociables no acabaríem sent humans, però fem tots els possibles per no semblar-ho. Per tant, diríem que per corregir l'adjectiu insociable hem de crear regles del joc. I les regles del joc són els límits. La paraula límit té una connotació negativa, la paraula regla del joc la té una mica més positiva o elegant, diguem-ne regles del joc, i per tant significa que jo no falto el respecte al nen si li recordo les regles del joc. Perquè en aquest joc ell també està compromès, i jo també. Perquè sabem que la funció educadora és una funció mútua, i que el nen té el que podríem anomenar, sense que ell ho sàpiga ni se li pugui invocar solemnement, una responsabilitat autoeducadora, que és la d'assumir també ell uns compromisos i el respecte en aquestes regles del joc. Per tant, la resposta em sembla que és clara, no es pot confondre respecte amb deixadesa, amb irresponsabilitat, amb deixar fer, sinó que el respecte inclou la pràctica de les regles del joc ben feta. Què opineu dels centres educatius que practiquen la meditació amb infants i en l'equip de mestres? Jo ho trobo estupendament bé. Ho trobo estupendament bé perquè lliga amb el que acabo de dir i de plantejar sobre el silenci com a instrument, o sigui, ho trobo molt bé. I trobo que lliga molt bé amb totes aquestes possibilitats. També m'agradava molt, per cert,
ara m'ha vingut al cap quan jo era profe d'institut i començava la idea del català i la llengua i tot això, o sigui, també als 70, i aleshores ens van donar la possibilitat de reciclar-se en català. I aleshores jo recordo que vaig plantejar en un claustre que jo trobava que estava bé reciclar-se en català, però que jo em volia reciclar amb educació física i que no veia per què no podia. I sí, ho vam organitzar i anàvem a classe de gimnàs. Això també ho trobaria bé. O sigui, trobaria bé que les escoles poguessin començar el dia amb una cosa, diguéssim, combinada entre allò que alguns d'aquí dirien fer una mica de tai chi o el que sigui, no? És a dir, que el cos i l'ànima entrés a classe preparada com entrem nosaltres amb el cafè pres, no? I per tant, jo trobo que està molt bé i que veurem moltes sorpreses en aquest camp. I que les escoles que jo he conegut que es belluguen per aquí són felices. Per tant, està bé. Doncs si no n'hi ha cap d'altra, va l'última. I una mica us la dediquen, I de debò que han arribat per aquest ordre. Diu la persona que ho escriu: els professionals de l'educació infantil reconeixem el període dels primers anys de vida com a etapa educativa amb entitat pròpia de l'infant, no com a entrenament. Però els professionals encara ens estem entrenant en buscar allò essencial de la nostra tasca i sovint busquem nous models educatius que potser anem canviant amb poca reflexió i de pressa. I ara ve la dedicatòria. Potser ens ha mancat una bona formació filosòfica? La filosofia ens pot ajudar? Prometo que estic llegint, no fent la pilota. Jo deixo que sigui el Joan Manel que acabi, i jo dic sí. No, jo crec que sí, que el fet de que jo penso que el fet de que jo fes filosofia ha marcat la meva vida molt bé, en el sentit de que m'ha ajudat a posar accents a coses sense perdre la visió de conjunt i m'ha ajudat sobretot a saber que hi ha preguntes que sempre seran preguntes i que jo vaig creixent i les vaig veient de maneres diferents i les vaig responent de diferents, però que m'acompanyen i que em fan de manta de Linus, I per tant jo sí que estic contenta quan sé que tothom té la possibilitat de fer alguns cursos de filosofia i quan el nostre il·lustre departament ho posa en qüestió o quan els menys il·lustres ho posen en qüestió per tot el país, doncs ho trobo fatal. Trobo que realment és un dret saber d'on venen aquestes idees que tens. I ho dic perquè això lliga directament amb el llenguatge. O sigui, si el llenguatge és l'eina que ens serveix per entendre'ns a nosaltres i per comunicar-nos amb els altres, hem de saber com aquest llenguatge transmet les nostres idees i ens permet imaginar mons millors. I en aquest sentit, feines com... Jo admiro el Joan Manel des de fa molts anys per aquesta idea d'anar a l'arrel de les paraules i veure què els hi ha passat, perquè explicant el que li ha passat amb una paraula explica el que li ha passat a moltes generacions de persones. I jo quan necessito saber una paraula, quina és la seva etimologia i per tant com pot ajudar-me a entendre alguna cosa, el truco. I això em sembla que és molt important. Mira, posaré un exemple i acabo. A mi m'encanta el fet que el John Cage fes aquella obra que es diu 433, que és la següent. Estava tip que la gent, en el seu conjunt, confongués la tos
dels espectadors d'un concert amb el silenci. Perquè cada vegada que hi havia una partitura que tenia un moment de silenci, la gent aprofitava per tossir, treure el clínex, menjar el caramel, etc. Aleshores va decidir que volia que la gent sentís allò al que n'hi dèiem silenci. I aleshores va escriure una partitura que dura 4 minuts 33 segons, es diu 433, la podeu buscar a internet, i que s'ha interpretat de moltes maneres diferents. El trobareu a ell interpretant-la també a internet, però jo vaig veure fa un parell d'anys a l'auditori que el trobava magnífic, perquè en general és un pianista que s'atura, no? Però aquí era una petita orquesteta de càmera que comença la partitura i, per tant, el director, que està en el seu atril i tal, fa el gest que l'obra va començar i queda immòbil, i les partitures de tots només hi ha el senyal, aquest quadradet negre de silenci. I aleshores hi ha el violinista, hi ha el saxo, hi ha el piano, que queden petrificats. I de sobte l'escena és el pati de butaques. I el pati de butaques queda petrificat perquè no sap què està passant. I aleshores no sap com comportar-se, no? I mantenir en 3 temps, tal com està, aquesta partitura, vol dir que tens un violinista que fa el que diu la seva partitura. Està en silenci. Aleshores, a mi m'encanta aquest exemple i m'agrada molt i el poso moltes vegades per dir les paraules amb què ens referim a la nostra experiència són molt importants. I, a més, és molt bonic jugar amb les paraules. Per això m'agrada que es dibuixin i que no vagis a... O sigui, que quan descobreixis una lletra descobreixis un dibuix i tot això, perquè realment el nostre món lingüístic té en el silenci un gran valor que cal reivindicar avui perquè les paraules se l'han menjat, però té en les paraules un univers infinit. I per tant, en aquest sentit, cada vegada que tu em recordes, sí, el silenci sí, però després parlar... Sí, naturalment. Mira, jo des que he arribat no callo, no? Aleshores, vull dir que no sóc exemple del que dic, però sí que em sembla que tothom ha de tenir en la seva educació bàsica un moment per creuar per les paraules que posseeix i per saber les que encara no sap i per saber què hi ha al darrere d'una paraula com d'un arbre, què hi ha en les seves arrels, i pensar sabent que quan pensa utilitza paraules i, per tant, si està interessat en les paraules és perquè està interessat en el que pensa i vol saber què diu. Quan un diu amb un altre, t'estimo molt. Bé, la resposta a la pregunta aquesta darrera, òbviament també és sí. La filosofia és, permeteu-me l'adjectiu, útil. Un dels últims llibres que ha aparegut sobre educació humanística té per títol justament La utilitat de l'inútil. Bé, la veritat és que la utilitat és un concepte que necessita ser analitzat filosòficament o no per descobrir que és una trampa i que moltes vegades la desqualificació d'inútil a alguna activitat, per exemple filosòfica, per exemple artística, en realitat és una, diguem-ne, mostra d'ignorància suprema. La bona notícia és que, com també ens van ensenyar els primers grans filòsofs, tothom és filòsof encara que no ho sàpiga. És a dir, la nostra naturalesa tendeix a l'aspiració de saber i aquest saber tendeix a la radicalitat d'ell mateix. Per tant, no ens desanimem si no hem fet o no farem la carrera pròpiament dita de grau en filosofia, que és una manera de donar sortida a aquesta aspiració i que nosaltres certament n'estem contents, jo també. Però també la bona notícia per tothom és que tothom està en una o altra línia filosòfica encara que no ho sàpiga i que només amb petit esforç de reflexió a partir d'aquest silenci que dèiem, cadascú pot filosofar sobre si mateix i obrir-se a filosofies d'altres. Que tothom fa filosofia ho pot demostrar també el detall d'un senyor que no és filòsof, però que va reflexionar agudament
sobre un dels conceptes que han sortit aquesta tarda, que és el concepte d'avorriment. I veureu que és una frase no solament filosòfica, sinó gairebé teològica. Woody Allen fent teologia diu: l'eternitat ha de ser molt avorrida, sobretot cap al final. És pura teologia. I de passada posa en relleu un factor de la vida humana, que és l'avorriment, sobre el qual un altre dia, quan ho tinguem més clar, direm potser altres coses. Jo no voldria acabar, perquè entenc que és l'última intervenció, sense tornar a agrair molt que ens hàgiu convidat a ser aquí, perquè òbviament el valor d'això és que hi sigueu vosaltres, que sou els que construïu, per dir-ho així, la jornada. Nosaltres passem aquesta estona, per mi, i crec que la Lali també, perquè s'ha vist, extraordinàriament feliç, entre altres coses perquè ens hem sentit molt ben escoltats, és a dir, molt ben respectats. Voldria pensar que les nostres expressions també han complert en correspondència en la mateixa línia. I, disculpeu, però m'han quedat un parell d'idees per dir, no, una sola idea amb dues expressions, que crec que és interessant perquè abans ha sortit fa un moment per una pregunta i per això ara ho he recordat. Podem confondre el respecte amb la deixadesa i hem dit no. També hi ha dues confusions que farien mal a la idea de respecte. Una és la del respecte i la cortesia. Hi ha persones que creuen que el respecte només són les regles de cortesia. No estic en contra de la cortesia, sobretot si no és embafadora i si no és ridícula, que ho pot ser. Però la cortesia ben pensada, la politesse francesa, la bona educació, que diem a vegades nosaltres, la urbanitat, que es deia també abans, és una cosa bona, però no és la versió òptima del respecte. És una versió funcional que, com a mínim, hi ha d'haver aquesta, però no és el respecte en el sentit profund que hem dit de reconeixement cert i sentit de la plena dignitat de l'altre. Perquè la cortesia moltes vegades el que amaga és pura hipocresia. És a dir, et faig les festes i et deixo passar davant i no sé què, i penso ets un perfecte imbècil o un desgraciat, però bueno, aquí tens... En el fons de la cortesia moltes vegades hi ha un menyspreu, quan és la cortesia aquesta que podríem anomenar merament formal. L'altra confusió del respecte, que em semblaria també molt negativa, per tant aquesta seria la tercera, la primera seria el laissez-faire, inconscient o irresponsable, el segon la cortesia hipòcrita, el tercer és el menyspreu. Hi ha una forma de respecte que podria estar associada a la cortesia també, però que cal diferenciar-la, una forma de respecte que és el respecte distanciador. És aquell respecte que té l'apariència de les bones formes, però que en el fons el que està marcant és la distància. Et respecto en el sentit de no vull que et fiquis en la meva vida. I per tant creo un espai d'aparent neutralitat, però que impedeix la comunicació fonda. Clar, aquest respecte tampoc és bon respecte. Per tant, fixeu-vos que hi ha una dimensió rica del concepte de respecte que té les seves trampes, perquè alguna vegada em penso que en algun acte vostre he comentat una frase de Nietzsche que és tremenda, que cada paraula és un prejudici. És a dir, cada paraula està carregada d'una sèrie de connotacions, moltes vegades desviadores i confusionàries, que hauríem de tenir molta cura de parlar. És clar, si fóssim lògics, si fóssim coherents, per dir-ho així, amb aquest dictamen de Nietzsche, hauríem de callar per sempre. Sí, perquè no tindríem temps de desactivar tots els prejudicis que van inherents, totes les connotacions ocultes que van inherents a cada una de les nostres paraules. Llavors, millor callar. Com que això no és possible ni desitjable, fem el que podem. Però sí que és bo que tinguem la precaució d'evitar el que podríem anomenar conceptes reduccionistes, confusions que poden arribar a ser greus, com són aquestes que he volgut dir, aprofitant que m'hi ha fet pensar la pregunta anterior. I bé, moltíssimes gràcies. Jo voldria acabar realment com si ara mateix tanqueu tots els ulls i em veieu com una enxaneta a dalt de la pinya del Joan Manel i dic, mestres, feu-vos respectar.